Doncs l'entrevista és una mica... Què és per tu el Nadal? No, és que aquest Nadal m'està orientant. Avui he somiat que trobava el meu destí i que em forrava. Tio, s'ha de creure en els senyals. Hòstia, jo he somiat que era al mig del pessebre i l'arcàngel Gabriel em violava. Després del somni he estat investigant sobre temes nadalencs i negocis i tal. Tu saps quan la gent pateix l'estrès més gran per Nadal? Quan la teva nòvia s'ho fa amb un altre. No. Quan la teva nòvia s'ho fa amb un altre i aquest altre és el teu pare. Tio, estàs obsessionat, eh? No. L'estrès més gran és pels regals. Ah, sí. La gent pateix un estrès traumàtic pels regals, sí? Sí. Tinc el negoci. He fet una aplicació per posar-hi remei. Tu has fet una aplicació? Uau! Com funciona? Et decideix el regal. No, però com funciona? Això encara no ho sé. O sigui, no sé el com, però em falten 4 detalls. Uns quants detalls més. No tants, necessito un equip d'informàtics. Bueno, un equip de dissenyadors. Dissenyadors. Equip de comunicació. Comunicació. Pla d'empresa. Pla d'empresa. I un nom. El nom. Ja està. 100.000 euros i a forrar-se, xaval. 100.000 euros? Sí senyor, tio, a forrar-se. És un business angel i taca clasca. Business angel. Això sona com el pessebre, no? Com l'àngel del pessebre, com el teu somni. Tu has somiat que et violaven, no? Sí? Deixar pasta és com una violació. Ho veus? Va, ho fem? Una violació ara... com que no... No ho veig, no. Però què passa, no creus en l'aplicació, o què? Jo no crec en els regals. Regalar és antic. Jo realment prefereixo que em regalin la pasta que val el regal. Tens raó. Tens raó. A la merda de l'aplicació. Jo vull pasta també, però per mi. Comencem l'entrevista o què? Sí. Molt bé. Per cert, jo cobro 300 euros per l'entrevista, val? Quina és la primera pregunta?